Bé, extraterrestres no, som nosaltres mateixos, que estem llançant aquests satèl·lits per donar o dotar de cobertura satèl·lital, d'internet satèl·lital al planeta Terra. I aquests satèl·lits, quan entrin en l'alçada on han d'orbitar ja permanentment, deixaran de brillar. Cada vegada els veiem com més separats entre ells, els veieu aquí, tants com 54. No és que ens visiti ningú, com dèiem, són satèl·lits. És una corrua de satèl·lits Starlink.